Hola, bon dia. Avui ens trobem al carrer Figuerola. Estem a la zona de la Devesa Girona, una de les millors zones i més buscades. Aleshores, el producte que avui aportem és un dúplex, estem a la part superior. Aleshores, ens trobem en una sala que podria ser habitació, però està destinada a ser despatx, i el que m'agrada molt és que, com estem a l'última planta, s'aprofiten els racons. Com veieu, tenim un gran espai de magatzem. La traster. Tot el terra d'aquesta planta seria de parquet i disposem d'un bany complet, tant a dalt com a baix, per no haver d'estar fent viatges innecessaris. A més, aquí ja s'aprofita l'altura del sostre, en el bany ja es comença a notar i a l'habitació és més gran l'afectació, aleshores tenim molta altura. En aquest cas tenim el Velux tancat, és perquè s'apreci bé l'espaiosa que és l'habitació, però tindríem entrada de llum directa del sol per aquí. També dic que l'habitació és molt grossa, Baixeu, que us ensenyo la planta de baix. Aleshores, estem al distribuïdor. Arribem per a la meva esquena queda l'entrada, tindríem una cuina, una habitació doble amb bany complet, en aquest cas dutxa, tenim un armari que a part de mirall també ens serveix a l'aprofit del sotaescala, ara us ensenyaré, i acabem al menjador amb sortida al balcó. Veiem un més detall, doncs. Tenim la cuina, que podria ser office, totes les estances excepte el bany tenen llum natural, gran finestra, la cuina està completament equipada. Passem a l'habitació en planta, doble en aquest cas, el bany complet amb dutxa. En aquest cas tenim un llit individual, escritori i armari, però fent una reubicació de distribució podríem aconseguir que aquesta habitació tingués un llit doble. Ara sí, us ensenyo. Si més no, tenim aquí el safareig i no ens treu espai d'un altre lloc. I passem a la zona més lluminosa de la casa, que seria el menjador. Veiem perfectament diferenciades els dos espais. A més, que tenim unes vistes directes a la zona de Barri Vell, a la catedral, des del nostre balcó. S'entreveu al fons també tot el que és la devesa. Tan sols dir-vos que, a més del pis, té una plaça de pàrquing inclosa amb el preu molt gran. Si voleu més informació, truqueu-nos o, sisplau, demaneu-nos i fem una visita. Fins ben aviat.